Hola a tots. El vídeo d'avui és per explicar un poc la rúbrica general de la memòria. La finalitat d'aquesta rúbrica és que tingueu clar com es puntua cada un dels punts de la memòria i així siga més fàcil treure molt bona nota. Si anem al principi de la rúbrica, així tenim la portada en el títol. Si heu posat el títol teniu que posar un 0,2 així baix. Heu de tindre en compte que s'ha de posar en una coma, no en un punt, perquè si no, no sumarà. Aquest document és un full de càlcul i se suma automàticament. Si heu posat el vostre nom i cognom, també un 0,2. Si no l'heu posat, doncs res, un 0. Però estic segura que l'heu fet bé. Havíeu de posar també una foto a la portada, per tant, un 0,2. La foto no ha d'estar borrosa ni pixelada i ha de tindre que veure en el tema del que estem fent el projecte. Heu de posar també el curs en el que esteu, un 0,1, i la data d'entrega, un 0,1. Anem a l'índex. L'índex teniu dues formes de posar-lo, o escrit, que és teclejant tots els títols en les pàgines a les que comencen, o insertat, que és que es genera automàticament. Si l'heu insertat és un 0,5 i si està escrit un 0,25. Descripció i anàlisi del problema. En aquest punt teniu que posar la descripció del problema i les condicions inicials. Si heu posat la descripció un 0,5 i si heu posat les condicions inicials un 0,5. Recerca d'informació. En els projectes heu de buscar abans de començar informació sobre el que volen fer, en format de vídeos, enllaços, informació, el que siga. I l'heu d'incloure a la memòria. Si està incloïda, doncs un 0,5. Generació i selecció d'idees. En aquesta part hem de posar tot el que hem dibuixat. Per tant, hem fet l'esbós, que heu de posar una foto a la memòria. Intenteu que aquesta foto estigui clara. N'hi ha un programa que és el CamScanner, que és gratuït, que el que fa és una foto però que pareix que escaneja i queda molt bé. Bé, doncs si està ben posada i es veu un 0,25. Si heu posat el croquis també un 0,25 i el plànol, si està ben dibuixat i ben acotat, un 0,7 i després si està ben dibuixat però acotat no està molt bé, serà un 0,4. Si està regular, un 0,25. Pla de treball i planificació. Aquesta és una taula que teníeu que emplenar i la que han d'estar detallades les operacions que havíeu planificat fer cada dia, si estan detallades 0,4, els materials que havíeu d'emprar en cada operació, si estan posats 0,2, i les eines que s'havien d'utilitzar en cada operació, si estan posades també un 0,2. Tot això està distribuït per dies, si estan posats els dies, doncs també un 0,2. La memòria gràfica. La memòria gràfica és una de les parts més importants, on heu d'explicar pas a pas i detalladament tot el procés de construcció del vostre projecte. Per poder documentar això, heu d'haver fet fotos durant el procés de construcció. Si en el document de la memòria poseu més de 7 fotos i aquestes fotos no estan ni pixelades ni borroses, perfecte, un 1,6. Si teniu més de 7 fotos però estan pixelades o borroses, per això té este asterisc, un poc menys, un 1,2. Si en comptes de 7 teniu més de 5 fotos però estan ben fetes, vos posaríeu un 1, i així consecutivament. Suposem que teniu la màxima puntuació, un 1,6. Doncs heu de teclejar 1,6. Les fotos han d'estar explicades. Si estan totes ben explicades, teniu un 1. Si estan quasi totes, un 0,6 i una part 0,3. Segur que les teniu totes ben explicades, posem un 1. Avaluació. Sempre que fem un projecte, des del principi fins al final, fem canvis. M'heu d'explicar quins canvis heu realitzat en la construcció per a que vos quede bé el que siga. Si expliqueu aquests canvis, 0,4. Heu d'explicar-me també si penseu que funciona i si complís les condicions inicials, 0,4. I també què millores proposaríeu per a que el vostre portamascaretes quedarà millor, 0,4. Anem a la presentació. Heu d'escriure el número de pàgina, no en la portada, però sí en les demés. Se genera automàticament. 0,2 si està posat el número de pàgina. La lletra ha de ser uniforme, menys els títols i la portada
la resta de la lletra ha de ser igual. I en negre, o en blau, 0,2. Faltes d'ortografia. Si no teniu faltes d'ortografia, vos heu d'augmentar un 0,8. Recordeu que és convenient que quan acabeu un treball passeu un corrector. El del programa que esteu escrivint no és molt bo. Jo vos recomanaria Softcatalà, perquè encara que estem segurs de lo que escrivim, a vegades tenim faltes sense donar-nos compte. Bé, si teniu tot això fet, la vostra marca seria un 10. Una vegada que ho tingueu puntuat, me l'envieu. Recordeu que jo també el revisaré i vos posaré la nota, ¿vale? ¿De acuerdo? Vinga, adeu.